Un sistema sense humanitat. Hi ha decisions que, encara que siguin legals, resulten profundament injustes. I n'hi ha algunes que, a més, deixen al descobert fins a quin punt un sistema pot funcionar perfectament mentre falla en l'essencial. No perquè falten lleis, ni protocols, ni discursos solemnes, sinó perquè falta la capacitat de detenir-se, d'aturar la maquinària, de mirar el cas concret i dir «aquí no podem continuar com sempre». El passat dimecres 14 de gener, un jutge de Madrid va executar el desnonament d'una família al barri de Villaverde, formada per dues xiquetes i la seva àvia. La mare de les xiquetes, víctima mortal de la violència de gènere, va morir amb 36 anys. Des d'aleshores, les seues filles menors i l'àvia havien conviscut al pis on es produïa el llançament. El desnonament es va produir per una execució hipotecària derivada d'un deute que va acabar en mans, oh sorpresa, d'una societat immobiliària que reclamà la propietat de l'habitatge i va aconseguir la via judicial per expulsar la família. Les germanes i la seva àvia han perdut definitivament la casa i han hagut de repartir-se entre domicilis de coneguts o veïns que els han ofert allotjament. Tot i els aparents esforços que l'Ajuntament de Madrid diu que va fer, presentant un requeriment al jutge i un informe social per intentar paralitzar el llançament, la decisió no es va frenar i es va executar a l'hora prevista, amb la presència de tota la sàdica maquinària administrativa. Desnonar dues criatures que han perdut la mare assassinada per violència masclista no és només una injustícia, és una derrota moral. No del jutge que signa, ni del funcionari que executa, ni del polític que mira cap a un altre costat. És una derrota del sistema sencer, que actua com si la realitat fos un expedient més, com si el dolor pogués arxivar-se. Ens omplin la boca parlant de protecció, de drets, de xarxes de benestar social, però quan el cas exigeix una resposta excepcional, perquè excepcional ha estat la violència patida, el sistema es refugia en la norma, en la competència, en el procediment, i així ningú no és responsable, però tots ho són. Alternatives n'hi havia i n'hi ha. El que no hi havia o no s'ha volgut exercir és voluntat política, jurídica i humana per suspendre un procés que mai no hauria d'haver arribat fins aquí. Perquè quan la llei s'aplica sense capacitat de discerniment, deixa de ser una eina de justícia i es converteix en una simple màquina d'execució. No era tan difícil, no ho és, no cal inventar res, només calia voluntat. Voluntat de suspendre, de protegir, d'entendre que hi ha moments en què l'interès general no és un concepte abstracte, sinó dues xiquetes que necessiten continuar dormint al mateix lloc on encara sobreviu la memòria de la mare. De què serveix una administració immensa, plena de protocols i competències, si no sap protegir dues criatures que ja han patit la forma més extrema de violència? De què serveix un estat que proclama drets, però no sap garantir el més bàsic, la seguretat, l'estabilitat, la continuïtat vital dels més vulnerables? Aquest cas no és una excepció desafortunada, és un símptoma. El símptoma d'un sistema que gestiona expedients amb eficàcia, però que ha perdut el sentit de la proporció, que confon neutralitat amb indiferència, que delega la responsabilitat fins que ningú no se sent interpel·lat, i així ningú no és culpable. Però el resultat és devastador, perquè el problema no és tècnic, és ètic. Quan l'Estat no sap protegir, quan la justícia no sap escoltar, quan la solidaritat queda sotmesa a terminis i informes, el missatge que enviem és clar. Hi ha vides que poden esperar. Hi ha patiments que poden ajornar-se. Hi ha innocències que poden ser sacrificades en nom del funcionament correcte del sistema. Això no és governar. Això és administrar el dolor. Hem construït sistemes eficients per gestionar la normalitat, però inútils davant el trauma.
sistemes que funcionen bé mentre ningú no pateix massa, sistemes que col·lapsen quan la vida exigeix una resposta humana i no burocràtica. I el més inquietant és això. Ens hi acostumem. Ens indignem, sí, però breument. Compartim la notícia, sospirem i continuem. Però cada vegada que acceptem que això no tenia altra solució, diem alguna cosa molt més greu, que la justícia és un luxe, que la solidaritat és opcional i que la compassió depèn del calendari administratiu. No és veritat. No hauria de ser-ho. Un sistema que no sap aturar-se davant la innocència ferida no és neutre, és cruel. I una societat que ho permet amb resignació i silenci s'empobreix moralment. Potser ja és hora de dir-ho sense eufemismes. No ens falta normativa, ens falta consciència. No ens falta estructura, ens falta coratge. No ens falta capacitat, ens falta humanitat.